Hola, bones! Vale, aquest és el següent vídeo, el vídeo després de explicar una miqueta que no estic molt inspirada, llavors estic fent vídeos una miqueta de merda. Llavors us explicaré què m'està passant a la vida perquè ara no estigui molt emocionada. Una de les coses és que, a veure què posa, no tinc treball. Mentira, tinc treball, però només de cap de setmana. Llavors, com només tinc treballs de cap de setmana, la resta de la setmana me la passo a casa fins que ve el Max i llavors sortim, perquè aquí només es pot estar en cotxe. No pots anar a cap lloc caminant, ni en bici, ni res. Llavors, és una miqueta... ni en transport públic. Llavors és una miqueta agobiant estar tot el dia a casa. Per altra banda, penso, vale, puc anar a la muntanya, puc sortir aquí al costat i anar pel poble i perdre'm una mica i anar a la muntanya. Però llavors penso en què tinc por. I m'adono que tinc por perquè quan vaig a la muntanya tota l'estona penso, tio, i si em passa alguna cosa i se m'acaba la bateria del mòbil, no sé què fer. Aquest mòbil té molt poca bateria, però molt poca, o sigui, potser seguits dura 20 minuts i ja està. Llavors, em fa una mica de por. I no només em fa por això, sinó que... O sigui, no em fa por no tenir el mètode rescat, sinó que en cas que em passés alguna cosa, no sé què em passaria. No tinc molta por això perquè me l'he treballada. Hi ha molts vídeos de la Martha Miller, hi ha el llibre de la Martha Miller i altres llibres d'altres autores, com per exemple Ten miedo y hazlo igualmente, que va recomanar la Martha Miller. O per exemple Teoria de King Kong, que és com la seva filosofia és víctimes no supervivientes. Que no és que tingui por d'un atac d'un home o d'un ésser que em vingui a fer mal, sinó que tinc por de, en el moment en el que estigui allà, no sentir-me suficient o no saber què fer, però no saber què fer, m'acabo de donar compte del que el que tinc por és d'estar sola. En plan d'estar sola realment i dir, vale, no tinc res amb què entretenir-me i m'avorriré molt i no em vull avorrir i no sé què fer, saps? I també el no estar constantment guanyant diners d'alguna cosa també m'agòbia molt, perquè sento que estic perdent el temps i que no podré sobreviure. O sigui, per mi els diners són una cosa que realment m'estressa. Ara només tinc el treball aquest de caps de setmana i guanyo bastant poc. Llavors, m'estressa molt el saber que no tinc un sou digne o un sou... Bueno, digne potser sí, però no un sou que em pugui permetre les meves necessitats bàsiques i algun que altre regal per als meus familiars que estem a Nadal. Llavors, això m'agòbia. Per altra banda, m'estic traient el carnet de cotxe, llavors això també m'agòbia perquè no tinc els diners per treure'm el carnet de cotxe, estic fent les pràctiques, ja vaig fer el teòric i me'l vaig treure. I ara estic fent les pràctiques. Porto 2 pràctiques, la primera superbé, em va felicitar, em va dir, tia, molt bé, necessitaràs molt poques pràctiques per treure't el carnet, no sé què, en plan, uau, mira que bien conduzco, poquito he conducido en mi vida, la veritat. I les segones pràctiques vam anar per poble i va ser eso, destrucció màxima, caos, casi atropello a no sé quién, horrible, horrible, o sigui, se'm va calar el cotxe 4.000 milions de cops, va ser un caos estar pel poble, un caos absolut i complet. Això sí, vaig anar a 100 per hora per la carretera. I això, jo pensava que mai podria fer-ho perquè em faria molta por en velocitat i resulta que ho he pogut fer. Ah! Dilo, reina. Bueno, i què més tinc apuntat? Sí, per això del cap de setmana vaig mirar altres 2 feines que em feien moltíssima il·lusió abans de que vingués gener, abans de Reis, o sigui, sobre el novembre jo ja havia parlat amb aquestes feines per veure si em podien donar la feina i em van dir que durant el desembre que no podien perquè tenien massa feina i no podien ni fer una entrevista, ni ajudar-me a ensenyar-me, ni res d'això. Que aquests treballs era concretament ser perruquera. Que jo no tinc cap classe d'estudi en perruqueria, però m'encanta la perruqueria. Si heu vist els meus vídeos o el meu contingut, sabeu que m'encanta la perruqueria, però no tinc cap tipus d'estudi. Tinc amigues que fan perruqueria i de més, però jo no tinc ni pajotera idea de perruqueria. O sigui, m'han explicat, però això de licenciatura, 0. Llavors, pues a eso vamos. I els vaig dir que jo, des del primer moment que els vaig trucar, els vaig dir, mira, vull ser la teva aprendiu, vull aprendre de la teva perruqueria. No sé res, no tinc estudis homologats, no tinc res, però vull aprendre. Em van dir, vale, doncs truca'm després del Nadal, al gener, després de Reis, perquè així podem veure'ns, podem parlar, tal. Vaig anar ahir i em van dir que finalment que no, que s'ho havien repensat i que no volien
tenir-me, que ho entenc perfectament perquè soy un caso perdido, saps? Però que m'ho diguessin des del principi, perquè jo ja tenia pensat que tindria uns estalvis, uns diners, o que tindria una experiència, encara que no em donguessin diners, tindria una experiència que a mi em seria molt enriquidora i que després podria posar al currículum. I finalment, doncs no la tinc. I després, pues ja, realment ja estaria. Tallo vídeo. O sigui, sí, podem fer un resum, així per tancar, que seria, m'estressen molt els diners, tot tipus de diners, tant si en tinc com si no en tinc, com si en vull tenir, com tot el que és diners, m'estressa, que estic fent les pràctiques de cotxe. Sé que la gent és com molt tabú parlar de diners, però per mi és essencial parlar de com aniran les collites de diners i com es financiaran els diners durant tot l'any, durant el mes, durant el trimestre, i sobretot en parella, és molt important per mi. I poder fer eleccions, encara que siguin els meus diners o els seus diners, poder escollir en què aniran destinats els diners concrets, o sigui, parlar dels gasts que estem fent. O sigui jo o ell qui tingui més ingressos, parlar dels diners. O sigui, em sembla vital. I després, el de les pràctiques de cotxe, que tinc por que hi hagi moltes pràctiques de cotxe, estic estressada perquè tinc que fer les pràctiques i em vull treure el carnet ja, i tinc que invertir diners en les pràctiques i m'estresso quan hi vaig i quan ja estic ja conduint, no, perquè és com, bueno, dic al professor Quique, si faig qualsevol monyada, de seguida li dona el fre, però a mi m'estressa. I per l'altra part, doncs les ganes de sortir de casa, que són una cosa bestial, o sigui, és que horrorós. A més, m'he estat trobant malament el cap d'any, el vaig passar amb febre, 39 de febre, vaig anar a urgències havent-me pres un paracetamol una hora abans i tenia 37 de febre, o sigui, ho vaig passar fatal. I ara tinc migranyes constants. Tinc migranyes i fatiga. Sí, la raó també per la que no vull anar al camp és perquè faig 2 passes i ja em canso, o sigui, és que pujo 3 escales, literal, 3 escales, les pujo així ràpid, i quan arribo dalt és com, espera't, que ho veig tot negre. O sigui, impressionant. Bueno, i després d'haver-vos explicat tot això, crec que m'ha acabat un vídeo sencer de 7 minuts. Espero que us agradi i ens veiem en una altra una mica més positiva, que ara no és el millor moment perquè estic una mica estressada, però ens veiem en un altre vídeo més positiu.